El penjaré a YouTube, perquè té collons el nano, eh? Sí, eh? Què li ha passat, hòstia? Paralític. Té paralític? Vaig callar la moto. Hòstia, té... té molt de mèrit, això, eh? Per acostumar-lo a fer això. Bueno, ell sol, eh? No, home, però muntar-li, muntar-li això, bueno, no? Necessitat, no? No, no, sí, sí, mobilitat, tu, mobilitat. Està bé, està bé. Bueno, és un exemple per molts, eh, no et pensis. Vinga, merci. Com es diu? Tipo. Tipo? Tipo, tipo. Tipo? Com el matxero. Adéu.